Aquest passat cap de setmana es va celebrar a l'escola La Llavor a la Vall d'on vas el seu desè aniversari, amb una festa de Nadal on es podia gaudir d'activitats diverses per a tota la família, contes, cantades de Nadales i d'un dinar. L'escola està constituïda com a associació sense ànim de lucre, regida pels seus estatuts. Les famílies que entren a formar part del projecte educatiu exerceixen com a socis de l'associació amb els corresponents drets i deures, junt amb els mestres. Aquesta escola fa servir el sistema de pedagogia Waldorf. Aquest sistema educatiu es basa en la individualitat de l'alumne i el seu treball amb alumnes d'altres edats, sense competició, sense notes, i posant en pràctica tots els coneixements. El mètode pedagògic de La Llavor és la pedagogia Waldorf, que de fet forma part d'un projecte pedagògic que s'inclouria dintre el que són les pedagogies actives i pedagogies renovadores, iniciades a principis de segle XX en molts llocs d'Europa. Tot ell és un mètode integral, com pot ser el mètode de Croly, Montessori, Freinet, etc. etc. I en aquest cas es caracteritza, en primer lloc, per l'atenció a l'infant, un infant que se l'ha de tractar i se l'ha de veure amb uns ulls singulars i particulars, perquè cada infant té la seva especificitat. La segona qüestió és que hem d'estar atents a les necessitats, voluntats i interessos de l'infant, però que això s'ha d'adequar amb el projecte curricular de la pròpia escola. Diríem que són dues qüestions que s'han d'integrar perfectament. La tercera qüestió és que s'ha de respectar d'una forma important el que són els processos rítmics, de manera que el ritme marca el desenvolupament de l'activitat quotidiana en cada una de les aules. Un ritme que es caracteritza per activitats que van cap enfora i una altra activitats que van cap endins. L'altra qüestió és veure el ser humà, en aquest cas el nen o nena, com una persona integral que està formada de tres plans, no? El pla mental, el pla espiritual i el pla manual. Això configuraria, diríem, la totalitat de l'ésser humà. I una de les altres característiques és que el mestre o la mestra de les escoles Waldorf són mestres que es caracteritzen per tenir una presència singular, en el sentit que són capaços de mantenir una disciplina important a l'espai aula. Per posar un exemple, els nens i nenes solen dinar a l'hora de dinar amb silenci, perquè s'entén que l'espai de dinar és perquè la gent, doncs, pugui menjar i pugui concentrar-se amb el que fa, però aquesta disciplina d'alguna manera és donada amb amor i amb carinyo, amb la qual els elements de conflicte, els elements de coerció disminueixen d'una forma important. Enguany és el desè aniversari de l'escola Waldorf, iniciada fa 10 anys a Tortellà i al cap d'un temps traslladada aquí al Mas Garganta. Es va iniciar amb un projecte de 5 nens nenes i ara en aquests moments l'etapa d'infantil n'hi ha a prop d'una trentena i avui, com se sol fer totes les festes de Nadal, se celebra el que és la fira, no? Una fira muntada pels pares i mares, per als mestres i que es convida tota la població amb la idea d'explicar i divulgar el que es fa a l'escola, però també, diríem, de viure d'una forma particular i amb una certa intensitat i en comunitat el que és una festa assenyalada per nosaltres. Hi ha diversos racons en què els pares poden comprar alimentació, poden comprar articles propis de la pedagogia Waldorf i del que es treballa amb aquesta pedagogia. Hi ha sessió de contes, hi ha sessió, doncs, de cantada de Nadales i, en definitiva, és una jornada festiva.